Començàvem repassant imatges del nord de Mallorca, imatges de Pollença. Avui ha estat un dia bastant variable, no hem tingut la inestabilitat d'aquestes darreres hores, d'aquests darrers dos dies, però avui igualment encara creixien els núvols, ho feien alguns d'ells amb empenta i encara hem registrat algunes plogudes que localment eren intenses, tot i que ja més inconexes i més poc organitzades que aquests dos darrers dies. De fet, el que ha passat a moltes bandes, principalment a partir del capvespre, és que ha sortit molt el sol, ha lluït bastant el sol i, de fet, segurament demà mos quedarem per aquest camí. Veurem bastant el sol, però la notícia és que no fa net del tot. Aquest cap de setmana encara mantindrem una certa variabilitat. Bon vespre, hem deixat enrere ja la part més activa d'aquesta dana que ha causat les inundacions que hem comentat aquestes darreres hores, però avui encara teníem una certa influència d'aquest aire fred aïllat a les capes altes i això provocava algunes precipitacions que, sobretot a punts del nord de Mallorca i de Menorca, encara caien amb una certa intensitat. Avui cap vespre, això sí, a poc la situació ha anat millorant i sembla que, en vista demà, tindrem moltes clarianes, però encara sense poder-nos confiar del tot, perquè qualque ruixadet podria tornar a aparèixer igualment diumenge, en aquest cas amb una mica més d'intensitat. Repassam el que ha passat avui de la mà del radar de l'Agència Estatal de Meteorologia, perquè era bastant diferent aquest radar d'allò que comprovàvem dies enrere, però com veus els nuclis ja eren bastant més inconexos, eren dispersos, ja no tenien gaire organització, teníem les pogudes que afectaven redols bastant petits, però encara així tot, idò, afectaven a una banda o altra de les illes. Al cap vespre ja, com veiem, millorava la situació, tot i que cap al mitjorn de Mallorca creixien aquestes ennuvolades per mort d'aquesta insolació que teníem, sortia el sol, i això també afavoria l'ascens de columnes d'aire càlid i això propiciava l'aparició d'algunes precipitacions, però a partir de mitjan cap vespre la situació ja ha quedat molt més normalitzada i molt més tranquil·la arreu de l'arxipèlag. Repassem ara les dades de precipitació que hem acumulat en tot l'episodi. És vera que encara quedam a expenses que tant demà com diumenge puguem sumar qualque litre més, però en general l'episodi quedaria de la manera que veus, destacant, sens dubte, aquests 216 litres per metre quadrat que hem arribat a acumular en es Mercadal. Registres molt elevats, igualment hem superat el 100 a pràcticament totes les localitats de Menorca. Després, a Mallorca destaquen aquest 130 de Son Carrió, també al voltant de 130 al Port de Sóller i al bessó de la Serra Tramuntana, Son Massip, gairebé 190 litres per metre quadrat. A la Serra Tramuntana, més enllà dels efectes desastrosos que hem tingut principalment a Menorca, aquesta aigua haurà vengut bastant bé. Els efectes positius probablement a curt termini comencin a ser superiors que els efectes negatius que hem pogut tenir. Després, destacam l'altra cara de la moneda, que és el Reguer de Mallorca. A moltes localitats del Reguer ja ha plogut molt poc. Per exemple, a Inca només tenim 17 litres acumulats. A Ciutat Jardí a Palma n'han caigut 62, tot i que si anem a l'altre costat de Palma, a Portopí, hi ha plogut molt manco. Ja vos dic, plogudes irregulars que són també pròpies d'aquestes tempestes, d'aquests episodis de final d'estiu. I després, a Eivissa i a Formentera, tenim unes plogudes que sobretot han vengut acumulades per al primer dia abans de la dana, quan va arribar el sol d'aire fred, destacant els 47 litres de Sant Antoni de Portmany, i el cas de Formentera destaquen els 27 del Far de la Mola. Repassades les precipitacions, veiem ara ja algunes fotografies que heu compartit amb nosaltres. Avui continuàvem rebent moltes imatges d'aquests nuclis de precipitació, en alguns casos també d'algunes tempestes que podíem observar, mirau des de la mà al Port de Sóller. També algunes bases dels núvols eren molt fosques, encara teníem aquesta certa inestabilitat, per tant algunes d'aquestes tempestes eren intenses, que hi havia precipitació amb bastantes ganes en alguns moments. Fixeu-vos, des de Santanyí teníem aquest nucli a la mà que descarregava aquesta cortina de precipitació que veiem d'aquesta manera, ja vos dic, plogudes amb una intensitat destacable, tot i que duraven poc, perquè els nuclis tenien una afectació bastant reduïda quant a superfície. Veiem també tot el sediment que veiem d'aquesta manera des de Calatirant, després que els torrents s'activessin en el cas de Menorca, i també ho han comentat en alguns moments d'ahir, també a Mallorca varen córrer els torrents amb alegria. Veiem aquesta imatge de la badia de Pollença, ja amb aquest cel bastant destapat, o de Magaluf, també amb un cel ben obert.
I fixeu-vos com avançava aquesta tempesta vista des del migjorn de Mallorca. Fixeu-vos en la part baixa, aquests núvols una miqueta més baixos que normalment tenim a la part davantera de les tempestes. També aquí tenim el flux d'alimentació de la tempesta, la corrent d'aire ascendent que l'alimenta i que es veia d'aquesta manera amb la cortina de precipitació immediatament al darrere. Imatges bastant fotogèniques que teníem. Veiem ara el mateix sat del que ha passat avui. Com veus, ja els núvols no eren tan compactes, no eren, sobretot no tenien una superfície tan gran com aquests darrers dies. Teníem fenòmens més locals. Com veus, els núvols més actius i més organitzats ja circulaven cap a Còrsega i Sardenya, aquí a les illes. Ja a poc mos hem anat acomiadant d'aquesta part més activa de l'Havana. Però, insistim en això, encara quedarà una miqueta d'aire fred tant demà com sobretot diumenge. Ho veiem a l'isobàric, veiem com ha evolucionat tot plegat. Com veus, l'Havana ja se situarà cap a la península d'Itàlia en vista demà, però hem de parar atenció en aquest front que comença a despenjar-se des del nord i que durà una miqueta d'aire fred a les capes altes. No arribarem a parlar dels registres d'aire fred que hem tingut aquestes darreres hores, però serà suficient per reactivar alguns nuclis de precipitació, juntament amb aquest passadís de vent de component nord, que d'altra banda es veurà que ens ha de garantir una situació quant a les temperatures bastant moderada. Es veurà que demà poden pujar una miqueta, les temperatures màximes sobretot, però en termes generals no tornaríem a les calorades, ni molt manco, que varen patir. Les màximes quedaran sempre per davall dels 35 graus, com a mínim fins mitjans de la setmana que ve. I què passarà quant a la temperatura de la mà? Perquè fa uns dies parlàvem de rècords a la boia de la Dragonera. Teníem la temperatura superficial de la mà a gairebé 32 graus. I jo mirava aquest mapa del Socí, perquè això és la previsió que esperam per diumenge. Després de tots aquests dies de precipitació, de certa alteració marítima i de baixada de temperatures, la temperatura de la mà ha canviat bastant. De fet, fixeu-vos, diumenge passam dels 29-30, en general, que teníem fa uns dies, als 26. Per tant, tots aquells que aneu a la platja notareu una diferència notable, perquè en alguns casos parlam de 4 o 5 graus manco, que fa uns dies. És complicat en un mes d'agost veure canvis tan destacables a la temperatura superficial de la mà en cosa de 5 o 6 dies com ha passat aquesta setmana. Per tant, ja ho sabeu, la mà bastant més fresca en vista al cap de setmana. Quant a la previsió de demà a Eivissa i a Formentera, en principi no esperava precipitació, en principi hauria de lluir molt el sol. És vera que durant les hores centrals del dia, principalment a l'interior d'Eivissa, sí que pot créixer qualque núvol, però pensant que sense l'empenta necessària per deixar precipitacions. Les temperatures pugen una mica, les màximes poden arribar a tocar els 32-33 graus. El vent bufarà fluix i això ens garantirà una situació marítima plàcida. En el cas de Mallorca tenim alguns matisos, perquè en termes generals demà veurem bastant el sol, però també dins d'aquesta variabilitat inclourem moments en què els núvols puguin ser una miqueta més protagonistes. A primera hora del matí sembla que podem tenir qualque núvol una miqueta més actiu cap al nord, no descartant qualque ruixat local, i després, durant les hores centrals del dia, sembla que les bandes on podria produir-se aquest creixement de núvols seria cap a l'interior i cap al sud-est. En aquests redols, a l'igual que al nord, no descartam qualque ruixadet local. Ja vos dic, serien fenòmens, en principi, poc significatius i dispersos. Quant al vent, bufaria entre nord-oest i component nord, ho farà fluix cap al ponent i al migjorn, però poden tenir intervals moderats cap al nord, on tindrem algunes àrees de maró. I pel que fa a Menorca, tindrem aquesta situació també bastant variable quant a l'estat del cel. Per cert, no faceu cas de la força del vent, perquè no està actualitzada. El vent demà a Menorca es veurà que bufarà moderat, però no arribarà a força 6, quedarà al voltant de força 4, 5 en tot cas. Podríem tenir també qualque ruixadet, bastant local i dispers, però en general també a Menorca pensam que veurem el sol. Les temperatures seran una miqueta més altes, i això sí, a la costa nord tindrem àrees de maró. Pel que fa a diumenge, atenció en aquest cas perquè també esperam una certa reactivació de les precipitacions, principalment a la vessant nord de les illes, i a partir de migdia, el dematí pensàvem que encara no, però a partir de migdia començarà a arribar aquest aire fred i per tant es podrien reactivar alguns ruixats, per tant atenció en aquest sentit, perquè diumenge hora baixa sí que localment podrien tenir una certa intensitat. En canvi, cap al ponent de Mallorca, el migjorn i Eivissa i Formentera, en principi no hauria d'arribar a ploure.
Les temperatures entre la nit de dissabte i diumenge pujaran les mínimes, que també hem notat han baixat bastant en alguns casos i ha fet més bon dormir a nit. I doncs sembla que també poden començar a pujar una mica, però tampoc arribarem als registres d'ambient nocturn tan importants com teníem fa uns dies. Quant a la mà, tindrem algunes àrees de maror, principalment al ponent i al nord, i marjol a la resta. Pel que fa a l'avanç de previsió, no acaba de fer net. Dilluns encara poden mantenir alguns núvols més cap al nord de les illes, sempre més tranquil·litat cap al sud, i l'estabilització més clara i més notable pareix que arribaria en vista dimarts. A partir de dimarts recuperaríem un ambient, ara ja sí, més assolellat, ja no tindrem aquests matisos d'aire fet a les capes altes, tindrem un ambient més tranquil a tots els nivells, i això també afavorirà que les temperatures pugin, però mirant-ho amb els mapes que tenim avui, no pareix que haguem de tornar a patir grans calorades. Com a mínim fins a mitjans de la setmana que ve. Ja vos dic, encara li queda corda l'estiu, encara som a mitjans mes d'agost, podem tornar a tenir qualque episodi de calor intensa, però de moment no es veu els models. De moment, nosaltres ho deixem aquí. Demà tornem al cap de setmana. Que vagi bé.